romà. Veig que és cansat i irònic. Pensatiu. Pensatiu. De perfil encunyat a les monedes, m'agrada el male, Mozart, sobretot, i el silenci dels astres. Tinc 1000 anys. No us contaré la coneguda història, ni us descriuré el paisatge on he viscut, aquell riu ample, amb taronges florits i més amunt, la terra roja i dura d'oliveres i vinya, el cel d'estiu com la fulla esmolada d'una espasa, i a prop la mar que tant estimo. Aquí he viscut i això conec. Mireu, funest és l'aigua per al blat madur, funest el ventaval per a l'arbreda, funestos per a mi els déus enfurits, dolç, en canvi, és l'arbós per a l'ovella, dolça per als sembrats la lenta pluja i dolça per a mi ta companyia. Et vaig conèixer encara, adolescent, d'ulls com obscures roses, com jardins negres en la penombra, i vaig pensar que el negre era el color de la bellesa. L'onada antiga no la sap ningú, però el mestral cabells descabellava, cabells com serps, serpents sobre les cimes. Ferit estic de vidres estellats, vidres endins, però l'amor em crida. Ferit estic de mots i de silencis, de trossejar argila, esclades fustes, poderoses, forestes, desolades. L'or primitiu era una flor ferida, i aquells boscos que foren verdura són abatuts avui a tall i cas. De noves penes en com de fer versos, tant com t'hauria amat, tant com t'hauria besat als ulls i lentament als llavis. Els meus ulls negres no com un llampec, i els dolços llavis no com una espasa. Espases, si de cas, vindran més tard. Tasses de neu s'enduien la florida, pedres trencaven els espills de l'aigua, boira cobria el rostre de la lluna. Per tot arreu pistoles parabèl·lum, per tot arreu tricornis xarolats, tricornis i cavalls a punta d'alba, per prats humits, per sendes de foscúria, verd, roig i blanc, no pas penons anglesos. Si cavalls passen, núvols passaran, hi ha un silenci ingenu de roselles, papàvers innocents, mentre a les places surten noies en flor, amb els ulls brillants, ullins elàstics i cintura prima. Tot comença amb un aire divertit, tot comença amb un aire d'esperança, tan verd com les destrals dels llenyataires, tan roig com les sotanes dels canonges, tan blanc com les membranes dels insectes. Però l'home és més fràgil que la rosa. Tot i així, cal tenir-ho molt present. A ma vida privada no l'afecta en la còpula ancestral de les tortugues, ni les reserves d'or dels bancs suïssos. Trio el menú. Pedella amb uns xernons, i un priorat i un suc de mandarina. Què vol més el senyor? Tranquilitat. Vull morir dolçament com les acàcies, que arriba abril i no rebroten. Vull l'olla al foc on deu bullir l'infern, l'infern de les bagasses espanyoles que encara fan l'ofici als antics talls d'Istanbul. Bueno, pocs treponemes. Les cartes que no he escrit i aquell sonet verden els vers de mentes boreals on la menta rimava amb els teus llavis. Aquesta nit he somiat amb tu, molt estimat amiga a totes hores. No puc veure mai del mateix costat. I vos creieu en el descans etern? Harmonitzava idees i paraules. L'obra ben feta és càntir que no raja. Jo sempre he estat un home de principis. Alguns canons abans van ser campanes. I per damunt de tot el desconsol i els titulars suspectes dels diaris i les gafes de llet i de maduixa i l'arquejada neu del coll dels cignes i l'espiral de foc de les metàfores i el pubi ros de Venus Afrodita i els ossos dels amics que van morir i els crepuscles de cendra i de tenebres i el rostre de teu pare i les presons, i la garça i la flor del taronger, i les sabates netes dels diumenges, i les fràgils conquilles submarines, i el vent del nord tallant com un coltell, i els rellotges parats a 2:15, i el recull de sinònims i d'antònims,
els sants de guix amb ulls de porcellana i el fil que ens porta, bons minyons, al fons del laberint grotesc. No sóc Teseu. Teseu! Teseu! On hem perdut el fil? Amb fils teixint, tapisos delicats, ja amb paraules, poemes resplendents. Però reverses el secret, l'ordit, guaita la cara oculta de la lluna i la lletra petita dels contractes. Quan és Nadal, envien als notaris targes postals amb neu i purpurina. Quan és Nadal, del vent viuen els llops. Teníem fam i amable era la lloba. Penso en les vuit mamelles de la lloba. Penso en l'alè nutrici de la lloba. Penso en l'ombra rogenca de la lloba. Per tot això, i per més coses que callo, deixo la lloba, aquells ramats tan llenys que entre vinyes pasturen vora l'Ebre. Deixo els meus llibres al bisbat d'Hipona. Sense lluitar no hauria mai vençut. I al meu jardí hi ha una dona enamorada. Els teus volumes deixo mil sestercis per ofrenes de cera i lliris càndids. Deixo el meu cor als cucs, també la ira. Deixo la meva vanitat al vent i l'amargor a la mar. Als meus amics deixo per sempre la fidelitat. Ara recordo Flebas, el Fenici, que morí fa pocs dies. De cop sobte, quan se l'enduien els corrents marins, oblidà el crit de les gavines. Era ben fet i jove, Flebas, el Fenici. Per què se senten veus enganyadores i el navegant enllà de les onades el vira fèrtils illes? Si és mentida, si uns altres han més sort, han solcat mars i regnes han fundat, bastit imperis i han vist els pics rodons de les sirenes. Que ho gravin en superbs alexandrins sobre el marbre o el bronze o la memòria. Passats els anys, les pedres mil·lenàries s'hauran escantellat. Xiprers raquítics vorejaran muralles derrocades. La mar serà una taca de petroli. On les veles gonflades dels navilis i l'aire serà groc, de mel, de sofre. Per la pàl·lida lluna, jo t'ho juro, no juris per la lluna que és mudable, brilla la lluna. I l'home llop sentia créixer l'esglai, les ungles, els cabells, brilla la lluna. I cavilava el savi aquella dita antiga de que l'home potser és tan sols un somni de les ombres. Brilla la lluna. I els bruixots buscaven caps d'escurçó, la flor de la mandràgora, la mèdula argentada del cinabri. Com una rosa blanca era la lluna i eren les abraçades dels amants llargues i dolces i terribles. D'entre totes, la pell de la cirera com un tel roig de sang coagulada, la del raïm madur, tan transparent com el reflex del vidre de les copes, la vellutada i tendra pell del préssec, i la pell de la pera acolorida de coures vells i bronzes tardorals. D'entre totes, la teva pell, dolcíssima per a les nits d'amor, la teva pell més desitjable i càlida que totes les fruites de la terra. Érem feliços. És clar que tot això, amics meus, va ocórrer fa dècades, mil·lennis, edats, eres, que l'únic cert dels dies que vivim és l'absoluta iniquitat dels teus. No espero tornar mai més aquí i ja no espero res, ni les engrunes del temps irrepetible que s'esmunt com l'aigua entre les mans. I no m'importa. M'importa l'instant d'ara al teu costat, no el paradís del just que és la memòria. Jo em recorde del temps tan delitós, solfes i versos, música i cabòries, temps que sense temps passades com a temps. No cregueu mai sofismes capciosos, ai, cervell, satipant-se al meu entorn amb aguts silogismes d'Aristòtil. Diguem tot resumint que el pensament és sols el pensament del pensament, que l'ànima és la forma de les formes, que en el silenci d'or l'ocell de gran
batei les ales, eixamplava al cel. La primavera és tendre com un llavi, plou i fa sol, migdia de diumenge. Per la finestra oberta entra l'aroma dels llimoners florits i del fonoll. Reclinaré el meu cap sobre el teu pit i deixarem fugir pures les hores. La resta sols es fum. Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes. Qui diu profetes diu el gos, els galls. L'obscena sang dels galls sobre les ares, galls de bec implacable i sant banderes, galls de plomatge fosc entre cadàvers, galls raptant les sabines, galls frenètics, galls d'adjectius il·lògics. I quin joc pot fer-se amb una mica de malícia? Un poeta enguixat i un peu egregi, un déu de prunes i un sistema olímpic, un cavall savi i un canonge d'oros, una sopa de llum i un raig de peix, un tanc de versos i un volum blindat, una noia de vidre i un ull verge, un cobrador de flors i un pom d'impostos, un cel sinistre i un botxí romàntic, un camp d'atletes i un equip de blat, un frare confortable i un llit pobre, un amor de 12 anys i un whisky etern, a jugar amb les paraules no s'hi val, com no s'hi val a creure en les promeses, ni en els cants i els encants de les sirenes, la nostra lluita ho veu de cada dia, amb quins ulls hem de veure com els camps s'embren de sal i de gargalls la llengua i és destruït d'arrel el nostre poble. No era gens fàcil per als trobadors cantar els límits tangibles de la pàtria. Fàcil era, en tot cas, parlar de dames, de l'aroma de bosc, dels seus cabells i de la molsa humida dels seus llavis. Fàcil era parlar de merles d'aigua per ribes de frescor entre xops altíssims. Fàcil parlar d'uns negres d'alcofoll i de cines com cúpules de neu. Deixem els trobadors en cors d'amor tot un regust de versos i aigua mel. Deixem els nautes en la immensa mar tot un regust de sal d'algues als llavis. I sempre el destí desgavellant garbelles i, si cal, cada terra fent-se guerra. Brutes teniu les mans, martells de fúria, esberlen nassos, penis, pits mutilen, i els nobles marbres són estavellats. Tornen els bàrbars, tornen les meduses, del fons gelatinós de les onades, pragmàtiques de foc, sinaïs d'ira, i així cada vegada som més pobres. S'havien convertit les catedrals, aquell gòtic florit d'esplendents heures, en barraques de fira. Ramon Llull ballava el charleston amb una negra d'anques tan combatides com piranyes. Goé llegia els diaris esportius. Neró empeltava roses al seu hort. Voltaire resolia jeroglífics sobre l'esquena nua d'Afrodita. Rubens pintava dones esgrovides d'un groc ictèric, seques com la pell del llarg andaix, com la ginesta mústia. Parlava Sant Vicent Ferrer als Beocis, escollit auditori d'ignorants d'una nova bandera amb franja blava. Passen ocells fugint, el vent, el vent. Venien ocells d'ira, obscurs falcons, i un vent fred desfullava les magnòlies. Al mig de la sendera de la vida cal aturar-se un dia i mirar enrere, perquè passat el temps arriba l'hora en què trobarem a mar el vi a les copes i un gust de cendra inevitable als llavis. Enterrat els pares i els amics, i cada dia enterrem els més vells somnis. És que sembla destí obligat de l'home anar enterrant allò que més estima, i demà morirem. Qui sap el com? Potser de la pitjor manera, sense dignitat, com animals de granja. Sigui com sigui, sempre té la mort una agra olor a crisantems marcits. Si per paratges d'ombra caminem, hi ha alguns mortals en canvi benaurats. El Dante, per exemple, va entrar al cel. No hi entrarem nosaltres. Gent que havia patit de desamor, patit l'exili, va veure Déu, va veure Beatriu. Direu que foren temps obscurs, que al 1300 la gent no eren com ara. Discutien, que discutien sobre causes últimes, l'amor,
que mou el sol i les estrelles i sobre l'insegur sexe dels àngels. Àngels volaven per les altes voltes d'un firmament poblat de rossinyols, la mar era habitada de dofins i els unicorns corrien per les prades. Ah, em digué el Goliard, imita els déus i molt més que els estudis que capfiquen. Estima't Juliana i sa germana, la benigna bellesa dels seus pits. Exe flores com Lilia, i era cert. Un verd tendre creixia entre les frondes. Sobre la taula copes, fruites, flors. Brillen els ulls i les senceres galtes i del crepuscle d'or arriben músiques. Jo vaig tirar les cartes del tarot d'un cop de puny a terra. Vet aquí l'arcadi buit, la lluna. Vaig mirar-la. Plora la lluna, llàgrimes de foc. Dos gossos lladren a la lluna, un cranc neda dins l'aigua musical i blava. Les torres són la porta de l'infern. I l'arc de Sant Martí quan sortirà. Solideus de color de bugambília, camises de dormir color de lliri i bruses del color de les campànoles. El tisso talallés al viren astres, barbuts butxins burxaven budells buits. Cantem cançons com cons, com cairells, d'elmes donen donzelles delicades, esperances enterren els esclaus, fogueres feien fum, figueres figues, gats golafres glopegen ginglesat, ja horribles, homicides, honorables, ignoreu improperis i ironies. Cansat estic i acabo l'alfabet, cansat estic i em pesen les parpelles i sobretot em pesen els pecats, posats a dir. Les vèrtebres em pesen, posats a dir l'espant de les gavines, les barques que naufraguen als estrets, la pluja d'or del pol·len sobre l'aigua, l'ivori treballat per mans antigues, les cites i lluites dels llatins, les honroses esqueles dels difunts, els mites que van creure les mentides, la blana i confortable neu dels pòsters, els fringats i les tralles i els fuets, la mineral duresa de l'oblit, l'oblit que ferma portes i finestres sobre buides estances, cambres closes, tot és silenci. Claustres sense creus, drassanes, sense naus, no restarà de tots nosaltres ni un remot perfum. I encara així, jo, Ròmul, fill de mar, deixo escrits aquests versos. Certament, no en massa fe ni en massa confiança. Heu de saber, però, que aquestes coses de primer van ser escrites al meu cor.